Hola famílies, hola a tots i a totes. Avui us volem mostrar algunes històries i alguns àlbums il·lustrats que teniu a la sala infantil de la biblioteca que ens parlen de la Lluna. Aquest astre tan fantàstic, aquest satèl·lit que ens té enamorades a totes les persones del planeta. I per començar, us voldria contar una història on surt la Lluna, que és una història que conten els avis i les àvies de Nigèria. És una història de la tradició oral d'aquest país, que es diu El sol, la lluna i l'aigua. Conten que fa milions i milions d'anys, quan en el planeta Terra encara no hi havia persones, el sol i la lluna vivien aquí, a la Terra. Vivien, de fet, a la mateixa casa. Llegien junts, menjaven junts, saltaven junts, regaven junts, contaven històries junts. Un dia, el sol li va dir a la lluna: «Fa molt de temps que no anem a visitar la nostra amiga, l'aigua. Crec que aniré a veure-la». «D'acord», va dir la lluna. I el sol va marxar a veure a la seva amiga, l'aigua, i tumba, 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 ué, tumba, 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 ué. Caminant dies i dies, el sol va arribar allà on vivia l'aigua. El sol i l'aigua es van saludar. El sol va posar en remull els seus peus per refrescar-se i van estar parlant durant hores i hores. «Escolta», va dir el sol, «aigua, per què no vens un dia a casa a berenar amb la lluna i amb mi?» «D'acord», va dir l'aigua. «Però escolta, sol, ara jo no sóc tan petita com fa milions d'anys enrere. Ara sóc gegant i no estic sola. I tinc calamars, balenes, dofins. Sóc molt, però molt, però molt gran». «Cap problema», va dir el sol. «La lluna i jo farem la casa més grossa i tu hi podràs entrar». «D'acord», va dir l'aigua. El sol i l'aigua es van acomiadar i el sol va tornar a casa. I tumba, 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 ué, tumba, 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 ué. Va caminar dies i dies i va arribar a casa amb la lluna. «Lluna, he convidat a l'aigua a casa nostra a berenar. Però l'aigua ja no és tan petita com abans. Ara és gegant i té tot d'animals que hi viuen dins seu. Hauríem de fer la casa una mica més gran». «D'acord», va dir la lluna. I van a buscar unes eines i de seguida van començar a picar i a picar. Tum, tum, tum. I van fer créixer el sostre i tum, tum, tum. Van fer créixer les parets i ja. Oh, van fer una mica més gros el jardí. Van fer una mica més grans les portes. I un dia van picar. Toc, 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 toc. Qui era? Qui era? L'aigua. El sol i la lluna van obrir la porta i l'aigua va començar a entrar dins la casa del sol i la lluna. Anem a ué, anem a, anem a ué. Oh, ué, anem a ué, oh, ué. I l'aigua entrava, entraven els calamars, entraven les balenes, els taurons blancs, entraven els eriçons de mar, les estrelles. Tanta aigua entrava que va arribar un moment que l'aigua els anava per aquí per la panxa, al sol i a la lluna. Ai, està molt freda. Ui. Esteu segurs que jo puc entrar aquí a casa vostra? Soc molt grossa. I tant,
endavant, va dir la lluna i el sol. Passa, passa, passa. Ets la convidada. Hem fet uns entrepans i una mica de sucs naturals. Entra, entra, entra. I l'aigua va seguir entrant. I... Anem a ue, anem a, anem a ue, oh ue, anem a ue, oh ue. Va arribar un moment que hi havia tanta aigua dins de casa del sol i la lluna que l'aigua els hi arribava per aquí pel coll. Ostres, ara sí que, ara sí que... Sí que estem ben plens, d'aigua. Sí, sí, sí. Esteu segurs, va tornar a dir l'aigua, que jo puc entrar aquí i puc venir a berenar tot això? I tant, van dir el sol i la lluna. Ets la nostra convidada. Passa, passa, passa. I l'aigua va seguir entrant i... Anem a ue, anem a, anem a ue, oh ue, anem a ue, oh ue. Tanta aigua va entrar que l'aigua els anava per aquí, per sota del nas, al sol i a la lluna. Ostres, a veure... El sol i la lluna s'han posat de puntetes? Així... Passa, passa, aigua! Hem fet la casa molt gran i caps tota! I l'aigua, així com li havien dit el sol i la lluna, va seguir entrant. I... Anem a ue! Anem a, anem a ue! Oh, ue! Anem a ue! Oh, ue! Tanta aigua va entrar... que el sol i la lluna... van quedar submergits a sota. El sol i la lluna no podien respirar, així que la lluna li va dir al sol... Van agafar força amb les cames... i van fer un gran salt. Van sortir de l'aigua en un moment, però tan gran va ser el salt que el sol i la lluna van quedar penjats del cel. I diuen els avis i les àvies que és per això que la lluna i el sol estan allà dalt de tot, perquè un dia, gairebé, s'ofeguen. I vet aquí una lluna, vet aquí un sol, que aquest conte nigerià ja s'ha fos. Aquesta història la teniu a la biblioteca, en format àlbum il·lustrat, l'any 2015 l'editorial Ecaré va publicar aquest llibre de la Laura Herrera i l'Àngeles Vargas. Un àlbum fantàstic, preciós, que ens conta aquest conte nigerià. Una mica diferent, veureu, del que jo us he narrat, però us animo, la veritat, a descobrir-lo, perquè visualment és magnífic i gaudireu molt de la història. A la biblioteca també tenim... aquest llibre, De què fa gust la lluna, de Michael Gresniak. És un gran clàssic publicat per Calandraca de la literatura que ens conta que tots els animals volien saber la lluna quin gust té. Tots els animals volien tastar aquest satèl·lit tan fenomenal. I com que tots volien saber-ho, es van enfilant els uns damunt dels altres a veure si arribaven a poder tastar aquest astre tan fantàstic.
Gràcies a tots i a totes. Desitgem que us hagi inspirat aquesta recomanació d'àlbums il·lustrats i d'històries de llunes i que a casa us animeu, si voleu, doncs, a crear el vostre propi sol, la vostra pròpia lluna. Aquestes les hem fet a casa amb aquarel·les. I a inventar cançons del sol i de la lluna, a inventar noves llegendes a casa, tots i totes juntes. Una abraçada molt gran i moltes gràcies.